Estàs bé? Sí, tot bé. Vols un sàndwich? Que raro ets, Toni. No ens hauries de conèixer la meva mare si penses que jo sóc raro. Està tot el dia parlant de sexe. Té 0 límits. Ara té un taller que es diu La meva figueta. Figueta vol dir... vagina. També ho diu el meu pare. Ell viu a França. Ah, no, Suïssa, perdó. Però sí, tot el dia m'està preguntant coses inapropiades que ella considera totalment acceptables. Està boja, bàsicament. Ma mare és drogadicta. Intenta no ser-ho, però ho és. Fa molt que no la veig. També tinc un germà. És el tio més divertit que he conegut mai, però no s'acaba de centrar i no es pot confiar en ell. No ho sabia, em sap... No demanis perdó. D'acord. Aquestes flors són per mi? Sí. No semblen gaire apropiades. No, gens. M'agraden. Res com unes flors per dir feliç abort. Estem arribant. Vic per aquí. Vols que t'acompanyi? No, està bé. Ja pots anar-te'n. Però és que et vaig dir que t'acompanyava fins a la Estic porta de casa. bé, Toni. Però pots tenir una hemorràgia o un sangrat. El metge ha dit que les primeres 24 hores eren molt importants. Vull dir que imagina que et desmaies de camí a casa. Em sentiria fatal. Jo no tinc res més si t'acompanyo. Vols que entri o...? No et convidaré a entrar. T'escric si em moro. Tindré el mòbil a mà. Si li expliques això a algú et mato. Tinc una destral i sé on amagar un cadàver.